Quan estem parlant de tipus de xerraires, el primer que es ve al cap normalment sempre és el del venedor d'oli de serp, no? Del salvatge oeste, algú que sap que està timant a la gent i que està, que li dona igual, un psicòpata que li dona igual el que passe, no? D'aquest tipus de xerraires només trobem el 1%, més o menys. El 99% sol ser gent que amb tota la seva bona voluntat, però resulta que la benevolència no està renyida amb la maleficència, no? Estan intentant proposar algo que ells creuen que funciona a gent intentant fer-los un favor, no? Intentant fer-los el bé. Sempre el que tenen en comú aquests dos tipus de xerraires és que acaben cobrant. Normalment intenten fer un estil de vida d'aquesta activitat. Però bueno, alguns ho fan de bona voluntat i no només estem parlant tampoc d'intrusisme, no? De gent que no tinga cap tipus de formació. També estem parlant de gent col·legiada que, de fet, alguns dels més agressius, dels més radicals, dels més perillosos actualment són col·legiats, als quals els col·legis els que estan col·legiats no estan fent res o res eficaç contra aquest tipus de xerraires, gent que està fent que la gent els pacients abandonen tractaments contra el càncer, per exemple, per tractar de curar-se amb les emocions i coses així. Per ficar l'exemple més pragmàtic d'Enric Corbera, que està col·legiat al Col·legi de Psicologia de Barcelona. De fet, a nivell d'organització, molta gent també pensa que és el tonto, el loco de l'esquina. La meva concepció de fa 8 anys de les pseudoteràpies, o 9 anys, era que eren 4 tontos que feien cas a 4 xalats. Val? Era el meu cinisme. Quan em vaig trobar, per exemple, amb Corbera i em vaig donar compte de que estàvem parlant d'una estructura industrial que facturava més de 4 milions i mig a l'any, només ell, i només en Espanya, i quan tenia només 100.000 seguidors a Facebook a Espanya, ara té més d'un milió. I quan vas veure que s'estava infiltrant en universitats d'ací d'Espanya i de Latinoamèrica, doncs em vaig caure una miqueta del guindo, no? Quan vas veure que també havia aconsegut convèncer a gent que jo sabia de bona tinta que no eren tontos, ni molt menys. I em vas donar compte de que hi ha darrere de molts d'estos gurús hi ha una estructura empresarial molt ben pensada, que es fa, sobretot, se n'aprofita de que les forces de les autoritats sanitàries no estan movent ni un dit. Ahir tenim a Pàmies també, sense anar-nos també tan lluny, que està facturant, jo què sé, 1 milió d'euros a l'any o 2 milions s'ha arribat a facturar. Però els més perillosos surten a televisió espanyola fent, jo què sé, fent entrevistes o tenen inclús patrocinis dels equips de primera divisió de futbol. Vull dir que no s'amaguen i algunes d'aquestes estructures són internacionals i són multimilionàries. Estem parlant de molts nivells de serrairisme, però a nivells, tremendament industrialitzats, molts d'ells, sí. Perquè un ciutadà que no estiga ben informat no pot expressar-se lliurement, no pot elegir lliurement, sempre estarà subjugat a una desinformació, a una mentida. En pseudoteràpies la cosa és més greu perquè si tu prens una mala decisió pot acabar en la teva vida. No estem parlant només de que t'alcen la cartera per, jo què sé, per vendre't homeopatia per un refredat que no anirà a cap lloc. Estem parlant de gent que pren homeopatia per a curar-se d'un càncer i acaba morint. Hi ha molta gent que diu, no, però és que la gente tiene que tener derecho a elegir libremente. Hi ha gent que diu, pues, no es para tanto, esto son 4 tontos que hacen caso a 4 chalados, pero no va mucho más allá. I al final el que intentem també ficar-los al cap és que la llibertat d'elecció, sobretot l'autodeterminació terapèutica, però en general la llibertat d'elecció està supeditada a que tu tinguis la informació veraç sobre allò en el que vols elegir o que has d'elegir. Si tu no la tens, si partisses d'una mentida, tu no tindràs selecció real, no tindràs llibertat real, tindràs una il·lusió d'estar elegint entre dues coses, però sense aquesta informació veraç, tu estaràs sent enganyat, no estaràs elegint lliurement. El tema de per què tenen tant èxit les pseudoteràpies té molt a veure, hi ha molts factors, val? És una cosa molt polifacètica on intervenen l'estat de la salut pública actual, intervé els tractaments més o menys durs a voltes que hi ha, intervé les estratègies de màrqueting que s'estan fent servir per a promocionar alguns d'aquests productes. Intervenen prou factors com l'ambient en el que s'ha criat un individu, el que ha rebut des de petit al seu voltant, per ficar exemples de tots aquests factors barrejats.
Si a mi m'han venut que en la farmàcia, des de la pròpia farmàcia, jo he anat un dia en un catarro i m'han dit: "Mira, pues tómate esta homeopatía que te cura el catarro en 7 días, en vega de la setmana que tardaries en passar-ho sense homeopatía, y previene, ayuda, contribuye a la mejora del funcionamiento del sistema inmunitario. Asterisco por ahí, asterisco por el bias. Estas pastillas tienen un poco de zumo de limón y ya está, ya pueden ficar amb això, ja poden ficar lo que els dona la gana, no? Per exemple. El pitjor que et pot passar en este cas és que t'estafen, que et lleven una mica la cartera. També té el problema extra que parlàvem abans de la desinformació, que és que el teu cervell pues ja assumís que la homeopatia o el que t'hagin dit ahí absurdament tonto, el xicle de fresa, té virtuts més enllà de les que realment té. I aquesta desinformació es pot plasmar perillosa més endavant. No té per què, o tu pots acabar, com t'ho has pres tu, pues tu pots acabar promocionant-lo o recomanant-lo a familiars, amics, quan els passa alguna cosa. I algo que en el teu cas potser no anava enlloc, en el seu cas, pues, si fos algo més complicat, pues, podria suposar una pèrdua d'oportunitat terapèutica perquè aquesta persona, en lloc de prendre's algo que funcionara o inclús d'anar al metge, el que ha fet és provar això primer, a veure què tal, i luego si no funciona ja veurem, no? I això en algunes malalties, aquest temps d'espera suposa la diferència pot suposar la diferència entre la vida i la mort o entre ser un tractament lleu i un tractament molt més dur d'una malaltia, no? Com pot ser el càncer. Tenim altre tipus de, com dia abans, el tema del desmantellament sanitari, no? Si tu vas al metge i en 5 minuts quasi que ni t'ha vist i està fent paperets perquè té que fer 10.000 coses de paperets quan tu arribes i tu li dius, mira, és que està no sé què, que me fa mal el coll i te diu el tio així sense veure, desestrès, ven, jo què sé, tómate, o yo qué sé, descansa, duerme mejor y vuelve la semana que viene. Pues en mismos casos pues on ese mal y sé el que pasaba al final era que tenía un cáncer de osos y el home estava allí queixant-se i no, per pura falta de temps això, molta gent no es sent realment tractada o inclús pot ser que encara que el professional realment encerti el diagnòstic, el que arriba a aquesta consulta no es sent valorat, no es sent tractat, no té la sensació de que hi ha algú que està preocupant-se per la seva salut i li està prenent en sèrio el que fa. En comparació, pues, tu pagues 90 euros per una consulta d'una hora i mitja on estaran en una sonrisa, un somriure gegant. El metge estarà super estressat i amb mala cara perquè estarà, com sempre, a tope, no? I l'altre pues, tindrà inciensos per ahí, en una música ambiental perfecta, tu arribaràs i diràs, ostres, que guai tot, i seràs supercontent a 90 euros l'hora, que si els metges digueren, bueno, a mi me paguen 90 euros l'hora i també t'atenc en un somriure, vamos, si me dones una hora per pacient, és que no fa falta ni que em pagues 90 euros l'hora, no? En el qual els xerraires saben que hi ha moltíssim de façana, l'efecte placebo, que es podia gastar molt més a, a les consultes de veres, no? I se placebo de simplement el tracte, l'efecte halo, el ser agradable, el que l'altra persona note que tu estàs per ella, això redundaria moltíssim sense tindre que tocar ni un pèl al que ja tenim, val? Però no sol ser el normal i el que passa és que la gent, a més, sobretot si el metge li ha fallat el diagnòstic o el diagnòstic és dur, pues el que fa és provar altres coses, ¿no? Perquè sempre hi ha al seu voltant, que és el que deia abans, sempre hi ha algú que diu, pues yo he probado esto y a mí me ha funcionado. O tal persona pues, se curó de un cáncer, yo he visto por ahí un vídeo en YouTube o en la tele que se tomó esto y se curó del càncer sin quimioteràpia ni nada. Clar, estem parlant d'una d'aquestes altres coses, que és que els tractaments a voltes són molt durs. I abans de provar algo molt dur o en lloc de provar algo molt dur, si a tu te fiquen en igualtat de condicions que un tractament superdur i complicat i a lo millor no eficaç, perquè la ciència és així de precavida, o en un percentatge X d'eficàcia, resulta que pots elegir amb uno que és natural, sin efectos secundarios, 100% eficaz, jo què sé, cociritione, no? És el que dèiem abans, en igualtat de condicions, si t'ho han presentat així, seria estúpid el que optara per el que a lo millor no funciona i que és superterrible. La decisió lògica seria anar a lo fàcil, a lo bonico, a lo inocuo i a lo sense iatrogènia i amb ciritione. Què passa? Que és mentira. Llavors, quan ja estàs ficat ahí dins, tens el problema de la compra
és que ja has dedicat temps, ja has dedicat diners, ja tens una implicació psicològica amb la teva decisió que fa que moltes persones no siguin capaces de recular quan es donen compte de que això no està funcionant. I això fa que anem a l'altre tipus de pseudoteràpies, que són les que no només no te fan res i t'estafen, sinó que te fan mal bé per la pèrdua d'oportunitat terapèutica o inclús perquè el que t'estan donant, com ara passa amb el CDS, amb el diòxid de clor, o amb l'MMS, que és clòrid sòdic, que és un tipus de lleixius, pues aquest tipus de propostes ja no només és que no facin mal perquè t'estafen, que hi ha un mal, diguem, una lesió moral, un mal econòmic, perquè te trauen els diners, un mal, ja estem parlant d'un mal de salut perquè no t'estàs tractant del que tu tens i, a més, un mal actiu, que és que t'estan donant alguna que t'està perjudicant activament, t'està fent mal. Mantres de màrqueting que són molt persuasives i, a més, és molt fàcil donar exemples de cada una d'elles pues, jo què sé, tot el món ha tingut una mala experiència en un metge. Entonces, si tu aprofites això per a explotar-ho, per a prendre-li foc a aquesta metge que tens, és més fàcil convèncer-lo de coses per anar poquet a poquet, passet a passet, allunyant-lo del que és tot el que té a veure amb la salut, amb les teràpies reals i atraent-los cap al teu costat oscur de les suposades teràpies que realment no ho són. Intervé un poc el que comentem sempre, que es diu la inversió dels termes sectària. És una manipulació sectària de tipus coercitiu en el qual tu vas aconseguint que l'adepte invertisca els termes al seu cap. Els que te volen curar són els que te volen matar. I tu, que eres el que el mataràs com a gurú, li convences de que el vols curar. Jo què sé, per això s'arriba en entorns sectaris molt més radicals, s'arriba a que una persona es suïcide, perquè tu l'has invertit, l'has aconseguit pintar que la verdadera vida és la mort, o que després de la mort de la verdadera vida, i que aquesta vida és la mort en si. O sigui, com aconsegueixes fer que giri el xip de tal manera que té tota la vida al revés. Els xerraires agafen tot aquest corpus de situacions i les manipulen, van fent la seva història, la seva narrativa, per a convèncer d'una manera molt amb unes històries, testimonis, casuístiques, anècdotes molt persuasives, perquè es revestixen molt de tragèdia, de, porque fue al médico y dijo que solo le quedaban 4 días y entonces vino a mí y yo le di mi chicle de fresa y mira, ya lleva 4 meses así. Luego al mes 15 ha muerto la persona, però com Isa ja no ha fet vídeos després de morir-se dient, és que m'he muerto i tenia raó el metge, però ha fallat una miqueta en la prognosis, pues aquest tipus de coses són molt persuasives i fan que les pseudoteràpies, tornant ja a la pregunta, siguin molt fàcilment venibles a gent que necessita aquest testimoni, no? És gent que està passant per una situació molt vulnerable de la seva vida i necessita els cants de sirena, sempre va atendre aquests cants de sirena que li diuen que tot anirà bé, que es relaje, que té la situació baix control si fa els passos que el gurú de turno li diu que faci. Llavors, les xarxes socials, aquesta gent les maneja, vamos. Tenen a community managers ja dedicats 24/7 a aquestes coses. És que és que és una indústria que funciona tan bé que s'ho poden permetre. Això, el qual redunda també en la seva evolució, en la seva adaptació evolutiva, diguem. Problemes com que les xarxes socials tenen seccions de report i que no fan gastar, o sigui, que no es fan gastar, per una part, si es fan gastar més, pues serien més eficaços, perquè moltes voltes en Twitter ens fiquem ens encabronem en que tenim que debatir-ho tot i a voltes no cal ficar-se a debatre amb un que no el vas a convencer mai. El que cal és reportar-ho massivament i veure si Twitter, l'algoritme, el mono borratxo que controla Twitter, perquè és un mono borratxo. A mi m'han tombat comptes per dir-li a uno que venia lleixiu per a curar el Covid que era un gilipolles. Pues me l'han tombat per dir gilipolles, mentre que el tio vaig a matar gent, pues ens dona igual. Pues bueno, pues és el que hi ha, no? Algo que tenim que fer, que demanar com a societat o les entitats de salut o el govern o que siga, és que a lo millor una miqueta com fa YouTube, que hi haguera reportadors de confiança o gent que sapiguera del que està parlant i que no només tinguera aquest dret de reportar, sinó inclús d'eliminar contingut de manera, o sigui, almenys de fer que aquest contingut s'eliminara preventivament i després hi ha algú que revisara si això es pot tornar a ficar o no, o jo què sé, alguna cosa així, no? Un sistema molt més efectiu, molt més pràctic, molt més àgil
de revisió de continguts, perquè ara mateix no els hi ha. I he dit Twitter, però podia dir tots. Què passa? Pues que potser les xarxes socials pues, és la meitat del problema, un terç del problema. Si als mitjans de comunicació no s'estan fent les coses bé, si els, que han millorat moltíssim de quan van començar la lluita PTP fa 10 anys o 8 anys a ara, abans en televisió trobaves promoció directa, debats equidistants, de tot fatal, si no era directament promocional. Actualment, com ja són molt més crítics, en alguna te trobes alguna promoció molt rarament, els debats equidistants encara ocorrís alguna de tant en tant, però normalment ja veus una postura molt més crítica. Però és que, per exemple, si a nivell de col·legis professionals encara està tot per fer, per ficar l'exemple de Barcelona, no? El Col·legi d'Infermeria de Barcelona fa uns anys es vanagloriava d'haver sigut d'ells estar capacitats per l'Institut de Flors de Bach de França en quart curs o no sé què, que dius, perdoneu, és que teniu que estar lluitant contra aquestes coses, no estar promocionant-les i damunt estar dient, oh, és que, oh, qué bien, hemos sido capacitados nosotros por este instituto de xerraires. El Col·legi de Psicologia de Catalunya pues, hi ha un psicoanalista al cap, algú que creu en el psicoanàlisi a aquestes altures de la vida. Estos suposats professionals que proposen aquestes coses perquè ells les han provat i a ells les funciona. I dius, però és que a mi me funcionismo no és un sesgo, no és un argument vàlid. Entonces, si els formaren contra sesgos cognitius, contra fal·làcies argumentals, contra quines són les teràpies que existeixen actualment i per què ho són, bueno, grosso modo, perquè hi ha tantíssimes que és impossible fer una llista que les abarque totes, però bueno, al final és com funciona el mètode científic per a definir si algo és una pseudoteràpia o no. Mental, vam anar a aquest llistat i vam dir, mira, Consejeria de Salut de Madrid, que tenim este tipus de coses que sabem que s'estan promocionant, estan matant a la gent, estan enganyant a la gent, estan timant a la gent i què podem fer? I ells van dir, mira, no mos donen recursos ni per a inspeccionar els centres que estan degudament registrats. Així que no podem ficar una policia en cada carrer. I esa va ser la resposta, no podem ficar un policia en cada carrer. Y vamos, nosotros intentamos decirle, es que no es que tengas que hacer ronda, es que solo tienes que entrar en internet, sacas una lista, denuncias a uno, con ese dinero te puedes autosostener el sistema de multar a todo el mundo. Porque no va a haver manera, són superparats, no tenen el menor interès de moure un dit, no tenen consciència de la importància del problema, no tenen ganes de ficar-se en jaleos, no volen treballar. Bàsicament és una miqueta a lo millor caure en un lloc comú, però seria molt fàcil, si des de les autoritats sanitàries volgueren moure un dit, seria molt fàcil desmantelar, només aplicant la llei actual, no tenen que fer noves lleis. Tu te'n vas al Real Decret de promoció de suposats productes sanitaris, suposats, no fica ni productes sanitaris, sinó proposats com a productes sanitaris. Algo que tu ofertes com a suposat producte sanitari. I només si feren complir l'article 4, que parla de coses com que no pots ofertar remeis contra coses com se diu això, infeccioses, càncer, metabòliques en general, contra l'insomni, coses de dietes, no pots atribuir a dietes efectes que vagin més enllà del que podem fer realment, no pots gastar la paraula natural com a promoció dels teus productes, que només si se la feren aplicar el 99% de la xerradoria de tota Espanya i de tot el planeta, bueno, tota Espanya perquè és nacional, s'aniria a pic, però només amb Visa ja, el canvi seria impressionant. No poder gastar testimonis com a promoció dels productes i si tu vas a qualsevol web de qualsevol xerraire, pam, secció de testimonis en primera plana. Per què? Perquè els testimonis inventats inclús, no tenen per ser reals, poden ser reals o inventats. Que els testimonis clarament apel·len a lo emocional, són molt més persuasius i el que comentava abans, és molt fàcil dir a algú que tu t'has curat d'un càncer per menjar un xicle de fresa. A lo millor no has tingut un càncer mai. A lo millor és que t'has menjat el xicle de fresa mentre t'estaven ficant la quimio i no ha sigut el xicle de fresa el que t'ha curat. A lo millor tens el càncer i estàs a punt de morir-te i no vas a fer l'altre vídeo dient després, ai, m'he equivocado. Els morts no denuncien. Vull dir que només gastant el que ja tenim i ja en l'article 4 que estic comentant ara, si es llegireu,
només llegint-lo i comparant el que hi ha a la realitat, la primera pregunta és per què no s'està fent complir això? Si és que està ahí tota la llei, si és que està dient exactament qui pot, en la llei d'atribucions sanitàries o de centres sanitaris, es diu perfectament qui pot aplicar una teràpia i on. Per què no s'està fent gastar això? La deontologia dels col·legis sanitaris deixen molt clar que no poden aplicar propostes que no tinguen validesa científica. Fa poquet es va canviar al Col·legi de Metges de Barcelona la deontologia de la, de la medicina, no? I deia alguna cosa, en un dels articles ficava que el metge no podia proposar cap teràpia que no tinguera validesa científica. I tu dius, perfecte, no? El següent punt era, bueno, i si ho fa, té que fer-ho informant al pacient de que això no té tal... I és com que si ho fa? Com que si ho fa? És com si digueres, no pots beure alcohol al volant, però si beus alcohol que siga poquet, eh? El tema de lo que espere de la ciència o de que milloraria molt el tema científic seria, per una part, que és que quan els he comentat aquests problemes, molts han dit, bueno, és que són quatre tontos que estan fent cas de quatre xalats. I jo els intento dir, no, mira, són gent que és molt persuasiva i sap per on es mou i tu estàs parlant per a convençuts o per a gent que consideres normal, en pla de que és el gros de la gent, val? No dic que, o sea, al final del dia, pues, jo què sé, estem parlant d'un 70 o 80% de la població que confia en la medicina, però que hi hagi un 20% de la població que estiga desconfiant de la medicina i que inclús, segons les enquestes recents, hi hagi un 2% o un 3% que aplicaria un tractament pseudoterapèutic com a primera elecció, estem parlant d'un 3% de la població nacional, és molta gent. Entonces, què demanaria la ciència? Demanaria que entenguera que de cara a transmetre el que vol transmetre, que és el coneixement, el com està avançant les coses, primer, que fora conscient de que hi ha gent que està lluitant contra ells a nivell més bàsic, ¿no? A nivell de no puedes confiar en la ciencia, porque la ciencia es fría, la ciencia es calculadora, tiene sus intereses, la ciencia tima a todo el mundo, está intentando matarte, solo hacen más que causar problemas. O sea, hi ha una profusió d'un discurs anticientífic que és molt fàcil de comprar, apel·lant als sentiments, molt persuasiu, molt, molt potent i que cala molt de molta gent. I això ells no volen donar-li molta importància, però els pot menjar el cul a nivell de, pues, jo què sé, si algun partit polític decidís que no cal financiar, jo què sé, quins tipus d'investigacions o tal, perquè no servissin per a res, perquè al final es tiren els diners, perquè jo què sé què, perquè només volen cronificar les enfermetats, bla, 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 doncs al final se'ls menja el propi dimoni que no han atajat quan podien, no? El resultat de l'experiment, sinó totes les misèries que han tingut que passar per arribar a aquest experiment. Perquè si la gent vesguera la mala vida que duen els científics, la malíssima vida, els mal pagats que estan, el que per a que tenen que fer per als assajos que fan, els experiments, que moltes voltes tenen que sacrificar, jo què sé, anar en cap d'any a veure que no se les hagin mort les plaques de Petri, els sacrificis que tenen que fer a nivell personal, a nivell... el tema del tot el sistema de papers, que està totalment desvirtuat, o sigui, hi ha hagut això, o sigui, el tema a nivell universitari, no només és, o sigui, tot el que és la gradació de mèrits, no? De com es fan els mèrits o a nivell de papers, com és el que té validesa o no, està havent una desvirtuació tremenda de la ciència, que això, a més, ho aprofiten des de la mala ciència per a ficar papers per ahí com a xurros de qualsevol tonteria que es expliquen per a fer-ho passar per ciència, a un n igual a 2 te diuen que jo què sé, el cicle de fresa cura el càncer, i jo crec que haurien de tornar a aquestes bases, això redundaria en la confiança i en la manera de transmetre una miqueta a la societat el que estan fent, sobretot per les misèries, perquè la gent, si la gent pensa que estan en lo alto de su torre de marfil, quan en realitat solen estar en lo bajo de una cueva sin il·luminació ni ventilació i mal pagats, no? Llavors, jo crec que canviaria una miqueta també la percepció i es tindria una mica més de carinyo del que encara la gent